dia 5, sortint de Sant Celoni. Ara pujant el pont sobre la C25 i vaig a reprendre la ruta d'ahir. Passant el pont sobre el Tordera, bueno, el pont, la passera aquesta. A veure com estarà el camí després de la pluja d'ahir. Però res, s'asseca de seguida, truita, ja està. Ala! Però seguim. Cap a Gelida falta gent. Passant pel pont trencat, pont d'origen romà i medieval, Sant Celoni, de Sant Celoni Palau. Bueno, aquí fent rampes, fent rampa, vaja, en direcció a Vilalba Sasserra des de Palau. I bueno, 13% dependent ara. Estic seguint la pista paral·lela a l'autopista i a la variant de Cardedeu a Llinars. Molt a prop ja de Cardedeu i em dirigeixo a Sant Agnès de Malanyanes per anar seguint el riu Mogent cap a Granollers i això. I Montmeló i avall. Estic a Sant Agnès de Malanyanes, seguint el curs del riu Mogent cap a Montornès i això, avall. I bueno, 5 dies ja, Déu-n'hi-do. Queden 60 i pico per arribar a Gelida. Que sí. Quin túnel de vegetació, les canyes. Estic en un pont que travessa el riu Besòs, que la veritat és que està molt net, està molt xulo. Allà hi ha en Bernat Pescaire i un esplugabols, un Martinet blanc. I bueno, la veritat és que està molt net. Quedo sorprès.
cruïlles de carreteres per tot arreu, allà hi ha Montcada, això d'aquí és Montornès, per tot allà em queda molt poquet per anar, per girar cap a direcció Sant Cugat i això, deixar el Vallès Oriental per passar cap a l'Occidental. I així, segueixo. Doncs això, seguim el carril bici al costat del riu Ripoll, en direcció a Cerdanyola i Sant Cugat del Vallès. I bueno, de moment bé, em queda uns 40 quilòmetres, menys uns 37 fins a Gelida i de moment, doncs això, plàcidament, diria. El riu Llobregat molt ple. Bueno, ja estic a la Penedès, seguint el riu Anoia cap a les Cases Noves i ja està, i d'entrar a Gelida. Un més. I bueno, aquí ha plogut fort, perquè l'aigua va, i va forta. Hombre, Zoe, tenim aquí. Què passa? Hola, hola. Ui. T'has de cap, amic. Hola, pues ja estem aquí. Ella també està aquí.